voldria saber transmetre-us un missatge d'agraïment, d'orgull i d'esperança, perquè l'esperança d'aquest país està en els nostres vots, perquè els nostres vots són la garantia del canvi, perquè els nostres vots són la garantia de que si som molts guanyarem, i sens dubte serem molts i guanyarem. Tenim Catalunya de groc, d'esperança, de justícia i de llibertat. Visca Catalunya lliure!